L'objectiu d'aquesta jornada és donar una resposta a una realitat que és la revolució 4.0 al món sanitari. Hem passat, diguéssim, a un nivell tecnològic que ens canviarà el paradigma de funcionament, de treball, en molts àmbits, però en el món sanitari especialment. Els continguts de la jornada, aquesta jornada en particular, és una jornada de primera línia. I el que ens farà és posar sobre la taula uns temes de prevenció de riscos laborals. Les noves tecnologies, no es val a dir, que estan fent avanços a les nostres vides, canvien la interacció entre les persones, la feina, el treball, els companys, i tot això fa que l'adaptació d'aquestes tecnologies en el nostre món sanitari faci que surtin nous problemes de salut. Això serà molt important que com a la UGT estem invigilant perquè aquests problemes tinguin cobertura i perquè tots els companys i els treballadors tinguin un lloc de treball adaptat a aquests nous problemes que surtin amb aquestes noves generacions tecnològiques. Als nostres professionals se'ls haurà de preparar formativament molt. Nosaltres ja fa temps que aquestes tecnologies, com el Da Vinci, per exemple, estan en els nostres hospitals i estic ben segura que els nostres professionals s'adaptaran a les noves circumstàncies, a les noves tecnologies i que el malalt estarà més vigilat, més controlat i més proper al món sanitari. I és en aquest sentit el que nosaltres volem avui fer aquesta iniciativa, sobretot des de la formació que els empleats públics necessiten per desenvolupar les seves tasques i, a més, com a eina i necessitat bàsica dels canvis que estem fent també amb la societat. La societat avança, les maneres de fer no són les mateixes que quan van iniciar el canvi de la prevenció, els anys 90, i ara mateix la prevenció el que fa és anar abans de que passin els accidents per poder corregir aquestes mesures i no actuar després de que passin els accidents i intentar fer mesures reactives. Creiem que estem en el segle XXI, en un segle que és veritat que davant de la crisi ens hem quedat amb un retrocés, però que les administracions públiques, els governs, tenen que prioritàriament donar cobertura als comitès de prevenció, perquè a més la investigació és important per a la nostra societat, per a una societat avançada, i sobretot els treballadors necessiten de la prevenció una eina per poder fer la seva feina i a més fer-la amb tota la seguretat i higiene que cal. Per nosaltres, i a més com a UGT, serà molt important que n'hi hagi inversió per la investigació, per la docència, per la formació, i tot això farà que els nostres professionals estiguin preparats pels nous reptes que se'ns presenten a les noves tecnologies aplicades en el món sanitari.